Hi ha un debat general al voltant del deute entre l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya i el missatge que hem volgut donar és un missatge de que les finances estan absolutament controlades, de que tenim en aquests moments el deute de la Generalitat de Catalunya en la seva dimensió adequada, que això representa una proporció absolutament assumible per la institució de l'Ajuntament de Barcelona i per tant refermar una vegada més aquesta posició de solvència i de fortalesa de l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament, el govern de la ciutat, va prendre la decisió de provisionar una part d'aquest deute perquè a curt termini, i això vol dir en comptabilitat un any, a curt termini, per tant, no hi ha previsió de cobrar els 138 milions d'euros de la Generalitat de Catalunya. I, per tant, el que nosaltres estàvem fent al moment de provisionar és explicar que tota aquesta fortalesa econòmica la tenim si traiem, per entendre'ns, si descomptem aquests 138 milions d'euros, que no vol dir que els condonem en absolut, sinó que a curt termini no tenim previst que siguin cobrats per part de la Generalitat de Catalunya, no? Per tant, és una mostra més de transparència i de fortalesa, no?